Hola, em dic Toni Vidal, porto a la casa des de 2006, ja són 17 anys. Doncs van començar des d'armaris domèstics a diferents seus amb ordinadors totalment casolans, a després fer una evolució a servidors professionals, ja passant-nos del món Linux al món Windows. Des de llavors hem anat passant per més fases de virtualització, ja amb servidors professionals i centralitzats, i ara afrontarem el següent pas natural, que segurament serà el núvol. Les funcions del departament són sobretot garantir l'accés de la informació a les persones treballadores i sobretot garantint la seguretat de totes aquestes dades que custodiem. Fem les còpies de seguretat, guardem els registres dels accessos i tot el que sigui necessari per complir les normatives vigents. Cada entitat és un món i també les seves necessitats. Per tant, en molts casos hem de ser coneixedors una mica de la feina que es fa per saber tant les seves necessitats a nivell de persones treballadores com dels usuaris finals de tota la informàtica. No és la mateixa informàtica la que necessitarà un professional per accedir a tota l'ofimàtica que els usuaris que moltes vegades necessiten accedir per exemple, fer els deures o senzillament per navegar. També amb el temps això ha evolucionat, perquè abans, per exemple, les videoconferències no eren una necessitat i ara tant a nivell professional com a nivell personal de les persones que tenim, doncs s'ha convertit en una necessitat i més després d'aquests temps de pandèmia. La pandèmia es va convertir en el major repte que durant aquests 17 anys hem tingut que viure, perquè literalment vam tenir que passar de 150, 100 i pico persones del personal administratiu que treballaven, d'un divendres a un dilluns, tenir que treballar des de casa seu. I certament va ser poder un dels moments en què més orgullosos també em sento d'haver estat en aquest departament, perquè estàvem força preparats i vam trobar solucions creatives perquè d'un divendres a la tarda, quan ja està tothom preparant-se per anar, ens van avisar que dilluns ja no podien venir. El departament, tot l'equip va fer un esforç molt important per poder adaptar els sistemes perquè es pogués accedir des de fora i realment el dilluns només vam tenir que treballar de forma telefònica perquè els usuaris, els treballadors, poguessin adaptar el seu lloc de treball i poder accedir a la informació. O sigui que estic molt orgullós, es va fer una feina que va ser molt agraïda, que va tenir uns resultats dintre del que era la problemàtica, crec que ens van sortir força bé. El gran repte que ara 2023 i que segurament més endavant seguirà sent-ho i que cada vegada rep més importància és la seguretat. Llavors, com a professionals, ara és un repte molt gran garantir aquesta seguretat, ja que nosaltres hem de garantir una confidencialitat del nivell més alt, perquè treballem amb persones amb risc d'exclusió social, amb dades mèdiques, i segurament, i seguint també aquesta tònica també de millorar la seguretat, el segon gran repte és el traspàs al núvol, amb Windows 365 i altres tecnologies que fan servir la seguretat de grans empreses com Microsoft, que haurien de garantir en la mesura del possible tota aquesta confidencialitat. La millora principal que ens aportarà estar al núvol és que permetrà delegar a empreses com Microsoft amb molts més recursos i molta més especialització la seguretat. També permetrà una millor col·laboració amb la documentació del diferent personal de plataforma educativa, podem compartir documents d'una forma més ràpida, més eficaç, treballar més d'una persona sobre el mateix document i també millorar alguns processos d'informació perquè al final el nostre objectiu és que la informàtica sigui una eina de cara a les persones treballadores i que se puguin centrar aquestes persones treballadores directament amb el nostre usuari final.